Hola a tots, ja ens trobam preparant la prova, la carpeta exàmens que trobareu. Tenim una guia de la prova, final presencial, com està estructurada, té tres parts, un 30% de puntuació preguntes test, un 40% aplicació pràctica, que són dos casos, i respostes curtes. Temps previst, una hora i quart, esteu tranquils que serà curteta, i tenim previst que pugueu fer en calma. Forma de contestar i un exemple de corregir. Tindreu a la prova una grella de respostes per a la correcció, que seria aquesta grella. Se té en compte la resposta que heu posat aquí. La lletra que poseu aquí, en definitiu, seria la que nosaltres empleem per revisar. Tenim preguntes tipus test. Llavors, d'aplicació pràctica, que n'hi haurà dues, llegiu en calma, s'enunciat, el que se vos demana, i resposta curta, que n'hi haurà tres, que tindran una espatlla. Tindríem aquesta grella, contestareu aquí. D'aquestes que posen resposta curta, aquí no contesteu i això està en blanc. Anem, què passa? Anar llegint, aquí tenim les preguntes, i en aquest primer cas he triat la A, doncs repassar i veig que no, que és la segona. Vale, aquí haurem marcat. Què passa? Que com que la tercera cosa com a final, pues, a la grella apuntareu la lletra definitiva, que és la que corregirem. No passeu pena si de dins heu marcat dues. Anoteu aquí, de la 1 a la 8, la resposta, que és la que corregirem. I aquí tenim la valoració i els criteris. Ara anem a veure. Dia de la prova. Això ho tornem a recordar. DNI, boli blau, emplenar totes les fulles, calculadora bàsica, són multiplicació, divisió, regles de tres. No podeu emplear mòbil per fer els càlculs. I recordeu que com que tenim molt de grups, nosaltres quan haurem acabat, que haurem corregit i publicam, perquè han de venir també els exàmens de les altres illes, vos avisarem. Anem a veure. Aquí tenim un recordatori que ja el vàrem enviar i que n'enviarem més del fòrum. Ara en tenim aquí una anunciata, seria aquesta. Aquesta capçalera, les indicacions, que podeu llegir en calma, i aquesta grella, que és la que haureu d'emplenar. I aquí començarien les preguntes, veus? El tipus test, que tindran quatre opcions, en aquest cas. I aquí comencem el 40%, teníem un cas pràctic aquí, d'unes bases, triar una opció i sí, que haureu d'explicar el procediment. I llavors aquí les curtes, fins a vots, les curtes tenim aquí que demana això, resposta curta, i aquí teniu aquest espai. I la resposta són curtes, vol dir una frase, un, tres paraules. Ara anem a veure aquest mateix, el tenim solucionat. Vinga. Aquí torneu a tenir les recomanacions. Veus? En aquest cas han contestat així. I aquí serien les respostes. Això seria, per exemple, la solució. Mira, de la 1, una B. I doncs, aquí han posat una B. De la 2, contesten una D. I doncs, aquí col·loquen una D. I així anirien seguint el test. Què passa? Que en el cas de les pràctiques tenim el procediment. I doncs, per una banda, aquí han marcat aquesta opció i aquí el procediment. Clar, perquè podem veure com ho heu tret i valorar. Aquí teniu que el procediment detallat val un punt i mig, i també ens confirma la resposta. I una altra, aquí tenia una baixa. Triar l'opció, ser B, i el procediment. Que vol dir que aquí dalt, a ser B, hem posat una B, que és l'opció B que hem triat. I a baix de tot, veus, la resposta curta és ben senzilleta. En aquí tenim l'espai, una, dues i tres. Anirem fent més reunions i les condicions per provar el mòdul a nivell general. No passeu pena, ho teniu visible i farem dubtes concrets. Això era per ajudar-vos a aclarir.